Bé, doncs l'Associació Andorrana per la Malaltia d'Alzheimer ens dediquem a intentar ajudar els cuidadors i els familiars de la malaltia, també al malalt, però ens dediquem més als cuidadors i als familiars, degut a que nosaltres no som metges, i aleshores tots els nostres projectes estan encarats a ajudes que els hi puguem fer a aquestes persones que normalment quan els hi plantegen la malaltia no saben ben bé on han de fer. No? Nosaltres el que volem és donar-li recursos, bueno, una mica d'ajuda pel seu dia a dia, que sigui més senzill. La Fundació Jacqueline Prader ens ajuda a que puguem fer aquests tallers de musicoteràpia. La música al final és vida, és sentiment i és l'últim que perden, no? I per nosaltres és una molt bona iniciativa per promocionar bueno, la musicoteràpia. Farem un esdeveniment el dia 21 de novembre a les 8 i quart al Centre de Congressos, en el qual vindran uns conferenciants a parlar-nos de la importància de la musicoteràpia en els malalts i hi assistirà Quim Salvat, que és la persona que ho impartirà.